El grup promotor postincendi de Carcaixent, coincidint amb el segon aniversari de l'incendi de la localitat, ha iniciat la segona fase del procés de participació ciutadana sobre el futur d'aquestes muntanyes, tant per la seva recuperació com per els seus usos, entre els quals es troba l'agroturisme. El tema que anem a tractar és principalment quins usos havia tingut la muntanya fins ara, què és el que va passar després de l'incendi, com va afectar l'incendi a la nostra muntanya, a les activitats que es feien en ella i la possibilitat de emprendre accions per a recuperar part d'aixes activitats o iniciar-ne de noves activitats que es puguen fer en una muntanya tal com la tenim actualment. Ahí les podríem dividir en dues línies. Una és la pròpia regeneració natural en la que nosaltres ara tenim un paper de quasi d'espectadors, d'anar seguint quina recuperació té la muntanya per ella mateixa, que és bona, millorable en alguns casos, i una segona vessant, una segona línia, en la que les accions de la gent interessada, de l'Ajuntament, de les associacions, com te comentava, se pretén millorar ambientalment i treballar la sensibilització, la educació de cara als xiquets i recuperar aquest ús directe amb la muntanya. Aquest grup sorgeix d'una acció ciutadana arrel l'incendi de fa 2 anys. Està compost per veïns i veïnes de la localitat que busquen recuperar les seues muntanyes. La causa que va provocar el que una part de la ciutadania s'organitzar en el grup promotor postincendi va ser un incendi que va haver demà farà 2 anys en Carcaixent, que va cremar el 83% de la part forestal del municipi. Això va provocar molta inquietud, un sentiment de ràbia entre la població per la impotència que això significava, perquè tot el paisatge o una part important del paisatge del nostre poble està. Podran veure aquestes entrevistes completes aquesta nit al programa Agronatura a les 9:30.